Os caras de Rio Lázaro, que vão vir já. Já vem porque, claro, quando passa isso, tu já não passas a ser a pessoa mais importante dessa teva vida, sino que passas a ser aquestas pessoas das pequenas. E o que estem veient desde fa temps já, das televisões, dos mitjans, és que passen mogollón de desastres i la societat és indolent. Està com narcotitzada. A nosaltres mos passa escoltant la ràdio. Tantos muertos hoy aquí, tantos muertos hoy allí. Tantos. Com parlen pels que se neguen de veres a la Mediterrà. Per tant... Nosaltres, a la millor, ja sabem... Gràcies. Ja sabem que això és un concert de rock. Acabarem ben enfilats, ben amunt, però pensant que per ser conscients en la nostra etapa vital havíem d'explicar això. Fa molts anys en José Juan va composar una cançó a través dels ulls d'un nen que no entenia com és que les coses que veia, com és que passaven. Un nen que havia perdut la innocència, com molts avui en dia. Per nosaltres és una sorpresa, és una gran cosa tenir avui vespre aquí en el geni de Cel·losa, Mateu Matas Xuri. Jo pensava
cada poble dins el món. Perquè som